vet aquest. Surt al mig, tu. L'Arnau, tio, l'Arnau. És que què hace? Què hace ahí en medio? No et posis al mig. He quedat primer. Era fins allà baix. Ah, sí? Molt bé, carinyo. Baixa, baixa. Vinga, Jan. Molt bé, Jan. Poc a poc, no vulguis córrer, no vulguis córrer. Hala, por encima la mierda. Ui. Ell ho fa... Jordi.